Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia aquí a Metadata. De fet, l'última secció de 2023. És una d'aquelles èpoques que tots els flipadillos del cinema ens comencem a fer les nostres llistes de millors pel·lícules de l'any, millors sèries de l'any, el meu top 3 de sèries, és igual, però ho fem, ens agrada fer-ho. I sempre passa que et fas la teva llista i quan la tens acabada perquè només queda una setmana per acabar l'any, pum, s'estrena alguna cosa que et rebenta tot. I aquest any no ha estat menys. Hi ha hagut una pel·lícula que ha arribat derrapant a última hora i que estic seguríssim que ha fet modificar moltíssimes llistes de moltíssima gent. La meva no, però bueno, d'això ja en parlarem després. Us estic parlant de ni més ni menys que de Leave the World Behind, deixar el món enrere. És una de les pel·lícules més comentades i més vistes de Netflix aquestes últimes setmanes, des de que es va estrenar el dia 8 de desembre, més o menys. Podríem dir que és un thriller psicològic. Està basat en una novel·la homònima i el director Sam Esmail, que pot ser que us soni perquè és el director de Mr. Robot. La cosa es centra en una família de Nova York. En Clay, interpretat per l'Ethan Hawke, i l'Amanda, interpretada per la Julia Roberts. Aquesta parella decideixen passar un cap de setmana en una luxosa casa de Long Island, que és on van a passar l'estona els rics de Nova York. La cosa és que per la nit se'ls hi apareixen a casa dues persones, un home i una noia. La Ruth, interpretada per la Miara Herold, i en Jack, interpretat per Mahershala Ali. Són afroamericans, els dos diuen ser pare i fill i afirmen estar fugint de la ciutat a causa d'una gran apagada i que aquesta és casa seva, que són ells els que els hi han llogat. I bàsicament els hi demanen poder passar allà la nit, ja que estan una mica espantats i en allà senten com a casa. I haig de dir que tota aquesta primera part crea com un clima que després passa a ser una altra cosa. Per tant, tenim una primera part de la pel·lícula que és més un thriller i és més que juga amb tu pensant seran pare o filla de debò, tenen un pla, estan igual de perduts que la família que nosaltres coneixem, perquè nosaltres tota la informació que tenim és la que té la família, és que la família se'n dona compte d'alguna cosa, ho parlen i llavors tu també te'n dones compte. Realment la creació d'aquest clima està molt ben ajudat pel tipus de fotografia, els plans que fan servir, els moviments de càmera, realment hi ha una feina molt gran a darrere d'això. Però de cop i volta passem a la segona part, que jo li dic. No sense abans comentar que crec que sí que els diàlegs i el passar d'una escena a l'altra està molt allargat, molt allargat. Crec que hi ha diàlegs que són necessaris però que no és necessari estirar-los tant. I passa constantment, la veritat. Però bueno, això que us deia, quan ja hem passat més aquesta part de thriller de qui és aquesta gent, realment els hi volen fer mal, no, són qui diuen ser, quan aquesta apagada elèctrica es torna una cosa real, comencen a patir les conseqüències de no tenir electricitat, de no tenir internet, no poder-se comunicar, televisió, ràdio, telèfon, no funciona. I amb això, clar, no poden profunditzar, no poden buscar més informació per saber què està passant. L'únic que poden fer és quedar-se allà a casa i esperar que tot vagi bé. I d'una manera molt ràpida deixa entreveure ja tots aquests missatges d'aquest tipus de pel·lícules apocalíptiques, no? Que són, per exemple, els animals, no? Tornant-se a apropiar del territori adquirit per l'humà. La fragilitat que ens deixa a nosaltres també com a espècie el fet de quedar-nos de cop sense electricitat o sense tecnologia, o sigui, som al top de la cadena alimentària i ens treuen això i quasi que ens morim. Amb tot això sumat, bàsicament, deixar el món enrere ens convida a reflexionar, a qüestionar-nos com de fràgil és la civilització que tenim a dia d'avui, la il·lusió de seguretat, no?, que ens ofereix el món modern. Perquè, intentant no fer spoilers, una de les reflexions més fotudes de tota la pel·lícula és en un moment donat on un personatge concret, i quan tots estan en una mica de mare, acaba venint a dir que no hi ha ningú que controli res, ni reptilians, ni il·luminatis, ni res de res, i això potser encara fa més por, perquè quan falla alguna cosa no hi ha ningú controlant-la en realitat. Bueno, una mica spoiler, bueno, no és spoiler de la pel·li, és spoiler potser de reflexions que et deixa la pel·li. Bueno, deixa'm-ho aquí. Una curiositat és que aquesta pel·lícula ha estat produïda per Barack Obama i Michelle Obama, que ras i curt vol dir que han posat pasta. Com a reflexió final personal, crec que és una pel·lícula que a mi no m'ha acabat d'entrar, sí que m'ha agradat molt el missatge, però crec que, una vegada més, el mal dels nostres dies del cinema crec que està exageradament allargada, és a dir, com us comentava, no? Hi ha converses que dius, vale, la informació que hi ha en aquesta conversa la necessito, però els 3-4 minuts de després te'ls pots estalviar, i així escena per escena. Per qui l'hagi vist, hi ha una escena on el Mahershala Ali i la Julia Roberts es fiquen a escoltar música i a ballar. No necessito tota aquesta... És que no la necessito! Crec que ha deixat una mica indiferent a moltes persones, però perquè també penso que té un missatge que cala molt més, no que vagi destinat, però cala molt més a la societat americana, perquè bàsicament està... És que no vull fer spoilers, però bàsicament els està parlant amb ells per fer una reflexió com a estat, de com es relacionen amb altres estats històricament i sent, doncs, d'alguna manera el gran imperi dels dies moderns. Creieu-me que m'ha costat molt anar esquivant qualsevol cosa que pugui ser susceptible de spoiler. Em sabrà molt greu si és així, però m'he deixat anar una mica amb aquesta pel·li perquè en tenia ganes de parlar i de comentar-la. Com us comento, la pel·lícula es va estrenar fa ni un mes, la podeu trobar a Netflix i veurem si acaba tenint alguna opció
nominació a alguna categoria dels Oscars. Ja sabem que els americans són molt de mirar cap endins, o sigui que no ho descarto. I si a vosaltres sí que us agrada, o us agrada la temàtica i voleu veure una cosa una mica diferent, en el mateix Netflix hi teniu Don't Look Up, pel·li que va passar una mica el mateix de fa un parell d'anyets, però que us deixo aquí per si us agrada la temàtica i teniu Netflix, doncs perquè el pugueu aprofitar del tot. I gent, fins aquí el 2023. Moltes gràcies per seguir aquests vídeos durant tot aquest any. Estic convençudíssim que l'any que ve ens portarà també moltes cosetes que puguem comentar per aquí. De fet, al canal ja tens un vídeo on parlo d'estrenes tetxis de l'any 2024, o sigui que ja pots començar a remenar. Deixa't un bon like en el vídeo i segueix-nos al canal, que et prometo que l'any que ve més i millor. Bon any nou i ens veiem el 2024. Vinga, un petonarro. Ciao!